Director de cine, productor de cine i guionista de cine, però encara que així sembli una cosa molt gran, és molt petita perquè només em dedico a dirigir les meves pròpies pel·lícules, a produir les meves i a escriure per les meves. Sí, per mi, per fer una cosa que pogués guanyar-me la vida, per divertir-se amb els amics, perquè saps que les pel·lícules, tots els tècnics, tots els actors són amics meus de Banyoles, o el 95%, i bueno, una mica per mig jugar, mig en sèrio. Sí que jo era molt cinèfil i la gent que són amics meus també són cinèfils i tenen molt de criteri i tal, però era més que res per això, per fer alguna cosa diferent del que és normalment a la vida quotidiana, que és molt repetitiva. Has vist anar pel mal camí, eh? Si no et crido, no hagueres tornat. Estàs meditant el que t'he explicat? Però el primer és fer-ho bé, i en aquest cas fer bé una cosa artística és fer una obra d'art, no? Vull dir, com en totes les coses, no? La motivació inicial podia ser una, però, saps, quan hi ets, després aquesta motivació desapareix, no? Perquè el que té valor és la cosa en si, no el motiu pel qual fas la cosa. Mira'm el de dalt, està sempre, mira'm a dalt, diguem-li, Déu, ets el millor! O sigui, si faig una cosa, m'agrada fer-la que no l'hagi fet ningú, no? O que ningú hagi fet res que s'hi sembli, no? O que sigui única, no? I, saps, per fer una cosa que s'assembla a una altra, i cada cosa que faig, ja sigui això, a nivell de guió, a nivell d'interpretació, tot, intento buscar la màxima originalitat. Per mi l'originalitat, vull dir, és un gran valor i, saps, és un objectiu que jo sempre persegueixo, no? T'hi has d'enfrontar de la mateixa manera com t'enfrontaries amb un poema i no amb una novel·la, és a dir, no buscant un significat explícit a cada imatge, a cada seqüència, com tampoc busques un significat explícit i obvi a cada vers d'un poema, no? Simplement, a vegades té unes ressonàncies, un vers, unes suggerències, i ja et val, vull dir, no cal, saps, trobar-li una continuïtat de causa-efecte, una linealitat perfecta, no? T'hi has de poder enfrontar d'aquesta manera, i tenen una mica d'originalitat, o que és el que potser ha fascinat més, sobretot potser a França, així, que a l'estranger que s'ha entès una mica més, és que barregen com un concepte molt sofisticat o molt reflexionat o molt autoconscient de la gran tradició del cine, molt madurat. Això es veu sobretot en el muntatge, la posada en escena, etc., i el concepte global de la pel·lícula, però al mateix temps això sempre es barreja d'una manera bastant homogènia i bastant compacta, amb un cert primitivisme, amb una certa manera de fer i de quedar reflexat a la pantalla d'un aspecte molt i molt rudimentari, molt primitiu, ja sigui amb el treball dels actors no professionals, amb això que et deia d'una posada en escena molt simple, molt austera, que fa pensar molt en els orígens del cine i que té un costat també popular molt fort. En la primera, això tenia un sentit, sobretot a causa del tema de la pel·lícula, que era aquesta barreja d'aquesta quotidianitat molt rudimentària del Quixot, amb aquest costat una mica místic, una mica foll, del Quixot imaginant mons estranys, etc., que li donava un aire una mica abstracte, una mica així atmosfèric, que crec que vaig trobar unes solucions molt interessants per reflexar precisament aquest deliri mental, que normalment sempre s'havia fet allò amb les imatges superposades, allò típic que veia un molí, després veies una imatge superposada que era com un gegant, i vaig treballar-ho molt més a nivell així atmosfèric i abstracte, i va quedar, jo crec, molt més original. Tenia aquesta justificació que et dic de barrejar aquestes dues coses, al costat una mica més conceptual, atmosfèric, abstracte, a través dels moments així, de mística i tal, i la cosa rudimentària de la quotidianitat. En aquesta segona és una mica el mateix, fins i tot exagerant, el que aquí es donava amb un toc homogeni per la mateixa naturalesa del tema de la pel·lícula, que en el mateix personatge hi podem trobar aquests dos mons, i estaven molt interconnectats i es passava d'un món a l'altre d'una manera molt natural, molt homogènia, molt fàcil, molt simple, saps? I no te'n donaves compte i es anaven superposant aquests dos mons. En la segona, això que va quedar tan bé, tan bé entre cometes, però vull dir que així m'agradava, ja ho vaig trobar massa fàcil i tal, i vaig dir que això ara encara ho radicalitzarem una mica més, i el primitiu serà molt més primitiu,
allò ja quasi bé, vull dir, molt difícil d'aguantar, saps, per l'espectador normal del cine, i al mateix temps lo abstracte o lo sofisticat o aquesta, saps, aquest ensemblatge una mica delicat, això a nivell de significats, de suggerències de les imatges, encara serà més sofisticat i més refinat, no? De manera que cada cop fos més difícil que confluïssin en una unitat aquests dos mons. Crec que també es va aconseguir, sobretot gràcies a una sèrie de trucos, entre ells el més obvi, el blanc i negre, que vulguis o no fa que doni una homogeneïtat a tota la pel·lícula, amb independència de que hi hagin tons molt diferents d'interpretació, això de posada en escena, etc, però al final acaba donant una certa homogeneïtat. Narrativament també, que fa que apareixin uns personatges, tornin a aparèixer, saps? Li dona una unitat, etc, malgrat que hi ha uns trencaments d'aquests conceptuals bastant importants, però saps, intentant al final que quedi així, i bueno, però l'idea era aquesta, anar una mica més lluny, forçar una mica més aquesta barreja o aquest ensamblatge d'aquests dos, així diguéssim, estadis estètics.